nens i nenes. Ara us explicaré en el vídeo com editar una fotografia per fer l'activitat d'aquesta setmana. ¿Vale? Com aquesta setmana va de les colònies, que desgraciadament no podrem fer, doncs he pensat que podríem editar les fotografies amb la vostra pròpia cara ficant-la en una imatge dels esports que anàveu a fer. ¿Vale? Abans de res, per descarregar les fotografies, per exemple, de rafting en el buscador, recordeu que aquí teníem l'opció d'etiquetades per la reutilització i modificacions, d'acord? En recordeu-vos que ha de ser una imatge que sigui lliure, que no tingui drets d'autor. I aquí a la mida, mireu que sigui mitjana, d'acord? Perquè si no, quan augmenteu la imatge es veu borrosa. Veieu que aquí posa 900 per 600, doncs aquesta mida més o menys estaria bé. D'acord? Aquí aquesta imatge és de Pixabay, que Pixabay és un banc d'imatges que us els deixa descarregar de forma gratuïta. ¿Vale? I podeu ficar més resolució. Li doneu a descarregar. La imatge trieu la que vulgueu. ¿Vale? I la idea és, amb el Paint, que no sé si el controleu molt, jo he descarregat una foto qualsevol que hi havia també per internet. ¿Vale? La idea és retallar a la cara per poder-la posar en l'altra imatge. ¿Vale? Obro aquí, li dic obrir amb el Paint. Veieu? I aquí tenim la imatge. Imagineu-vos que la imatge que he triat la vull posar en aquesta cara d'aquí. El primer que fareu, amb molta cura, jo us recomano que feu una ampliació de la imatge perquè serà més fàcil. Vaig aquí a seleccionar de forma lliure. I amb molta cura aneu fent al voltant de la cara i la retalleu. ¿Vale? Un cop ja la teniu retallada, us ficarà aquest quadre i toqueu el botó suprimir del teclat i el borreu. D'acord? Ara anem a l'altra imatge. Imagineu-vos que aquí la teoria és que posareu una imatge vostra, de la vostra cara, i fem el mateix. Li dono aquí seleccionar de forma lliure. Si us equivoqueu, recordeu tirar enrere. Heu de tenir un bon pols, Costa una miqueta, però bueno. Un cop tinc la imatge, aquí en comptes de retallar-la, o sigui, de suprimir-la, que la faríem desaparèixer, el que vull és copiar-la. Un cop copiada, me'n vaig aquí al document i l'enganxo. Quan la tinc aquí enganxada, veieu aquest marc de color blanc, com que no el volem, vaig aquí a seleccionar i li dic selecció transparent. I ens treu el color blanc, d'acord? Ara aquí, el difícil és intentar posar-la correctament perquè ens hi càpiga. Ja sé que és un tutorial d'estar per casa, no quedarà exactament perquè amb el temps que ens queda no ens dona temps d'explicar-vos un programa de disseny bastant més professional. Potser no us surt la primera, com a mi, i ho haureu d'intentar més vegades, però bueno. Això sí, si cliqueu fora, ja no podreu tornar-ho a editar. Haureu de tornar enrere i tornar a anar a copiar la imatge. ¿Vale? Un cop més o menys teniu el tamany, després el que queda blanc ja ho solucionarem pintant. D'acord? Bueno, jo la deixaré així perquè us vull ensenyar com es fa. Un cop ja ho tinc així, el que faig és clico fora i ja se'm queda, d'acord? Ara vaig a ampliar més i el que faré és aquest color d'aquí. Això és per seleccionar el color i vull que aquest color sigui aquest, veieu? He triat aquest color i el que heu de fer simplement és agafar els pinzells, el que vulgueu, i heu de pintar aquesta part d'aquí perquè no es noti tant l'edició. No? Si després tornes a agafar la gota, tornes a agafar la part més fosca, que serà així, i amb els pincells aneu retocant i aneu jugant una miqueta fins que us quedi com voleu. Per el llapis. Vale? Veieu que va quedant diferent? Ara es veu molt diferent perquè també tenim la imatge bastant ampliada. Després de lluny aquestes coses no es noten tant.
Més o menys, vale? Aniríem fent així. Això ja al vostre gust. Jo ho faig així malament, ràpid, vale? per explicar-vos-ho i després vosaltres ja perfeccionareu. Quan allunyem, veus? De lluny ja no es veurà tant. Bueno, l'hauria d'haver fet millor, vale? Però de lluny ja no es veurà tant. Llavors la idea és que feu imatges com si estiguéssim a les colònies i posar-vos fotos vostres. Vale? Faré una altra perquè veieu. Faré una altra foto del parc de Sant Maurici. Vale, ara imagineu-vos que us feu una foto de cos sencer, vale? Amb el fons blanc o d'un color fixe. Vale? I ara us ensenyaré a treure el fons amb el Paint 3D. D'acord? Com es fa? Primer de tot heu d'anar aquí a Lienzo i activar Lienzo transparente, activar-lo. Ara anirem a selecció màgica. Faré això més acotat. I seleccionarem siguiente. Veieu que us ha tret ja tot? Ara li dic, a vegades ho fa automàticament, si no a vegades heu d'anar a seguir les instruccions que us posa aquí. Li dic que ja m'està bé, vale? I veieu, ja m'ha tret el que jo volia. Ara això ho convertiré en una enganxina. Li dono hacer adhesivo, li dic aquí que sí i ja se m'ha convertit en un adhesiu. Ara el teniu aquí perquè ho veieu, d'acord? Ara el que faré és seleccionar-ho tot, suprimiu i enganxeu l'adhesiu. El feu una mica més gran dintre del requadre i ara el que heu de fer és guardar-ho en el format que ara us diré. Això és JPG. Si volem que el fons sigui transparent hem de guardar-ho amb PNG. PNG. Ho guardo. Ara el que faré és aquesta imatge l'obriré amb el Paint. Abrir con Paint. Vale, llavors ara selecciono això d'aquí i li dic selecció transparente. Veieu que ara sí? La copiem, vaig aquí, l'enganxo i fiqueu el tamany que sigui adequat. Vale? També vigileu que a vegades l'amplada feu que sigui més gran, més gras o més prim. I us podeu posar aquí com si haguéssiu estat a l'estany de Sant Maurici.